Comencen a preparar los bolsos de categoría MIDI. No, no están ni. Ahora. Tenía 749, con 83, 0 faltas, una refusada. Sento una pudor caca, nens. Jo he dit abans l'Araceli, que sentia pudor caca per aquí. L'Araceli n'ha trepitjat una. Hòstia. Ábrela. Aquí, arriba, arriba, arriba. Ábrela para... Perla ha estat eliminada, està per Incusa, Willy, Xef, Mel i els rossos de categoria Miki, que començarem per Naru. És de Nacho ben el recorrido. No li agrada. No, ja m'ha dit l'últim cop que tenia... Té molts problemes. Ara que gravar-ho.